Aquest dijous al vespre es presentava a la sala Muriel Casals de l'Institut d'Estudis Penedesencs de Vilafranca el llibre Fires i mercats a Vilafranca i el Penedès, Economia i Sociabilitat. El llibre és un treball conjunt de Ramon Arnabat, Daniel Sancho París, Maria Soler i Jordi Vidal, que vol explicar en profunditat però també amb voluntat divulgativa el pes i la importància que han tingut i segueixen tenint les fires i els mercats a Vilafranca des del segle XII fins a l'actualitat. Des de la concessió de les fires en el segle XII, la importància del control de la venda dels productes a través del Mustasaf o de la Gutzil en el segle XIX, la decadència de les fires i l'impuls que se li dona a partir dels anys 30. Després la pèrdua i la represa a la dècada dels anys 50. I en època democràtica, doncs, el que són les fires i el que suposa el mercat per Vilafranca, amb la represa democràtica i la construcció de mercats, el mercat de la Pelegrina, el mercat de Sant Salvador i tots els impulsos que se li dona, per exemple, en la dècada dels anys 90, al mercat a la Fira del Gai per Sant Tomàs. El llibre va sorgir d'una proposta que va fer el consistori vilafranquí fa 10 anys a Ramon Arnabat, que actua de coordinador del volum en el qual hi han participat els 4 historiadors. L'època medieval ha anat a càrrec de Maria Soler. Jordi Vidal s'ha fet càrrec de la moderna, Daniel Sancho París del segle XIX i Ramon Arnabat del segle XX. L'obra inclou un ampli reportatge fotogràfic, principalment del segle XX, moltes fotografies del qual procedeixen del fons de l'Arxiu Històric Comarcal, així com mapes i gravats. Estarà a la venda a les llibreries de Vilafranca al preu de 20 euros. La presentació del volum va anar a càrrec de Daniel Sancho París en nom dels autors i va comptar amb l'assistència del president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Alberto Bau, i de diversos regidors del consistori, com el regidor de Cultura, Raimon Gusi, i el de Promoció Econòmica, Joan Manel Montfort.